Bon dia, bona tarda. Avui estem a 15 de desembre de 2015. Vostè és Pura i d'apellit? Pura Giner Tomàs. Molt bé. I va néixer? Vaig néixer el 14 d'agost del 1936. Justament després d'esclatar la guerra. En un asp. Sí, en un asp. Molt bé. I el seu pare? El nom? Sí. El meu pare es deia Manuel Giner Rafales. Molt bé. I va néixer aquí en un asp? Sí, també va néixer en un asp. Quin any? El 2001. El 1901? Sí, el 1901. Molt bé. Clar, el primer any del segle... Del segle, sí. Del segle. Molt bé. I el seu pare, a la casa d'ell, de què eren, de professió? La casa del meu pare de professió eren ferrers. Ah, sí? Ferreria. Però el meu pare hi va treballar poc. Molt bé. Ell va treballar poc a la ferreria? Poc. I després se va ficar en l'agricultura. Molt bé. I tenia 18 anys i que no havia treballat mai en si a cap puesto. Això que era antes. Sí, però no havia treballat mai, fins que va començar ell. Quin número de germà era son pare? Lo segundo. I potser se va quedar a la ferreria... No, primer era una germana, la gran, i després ell era el segundo de 7 germans. Van ser 7 germans. I la ferreria no se la va quedar ningú? La ferreria se la va quedar un oncle, un germà del meu pare, el que anava darrere d'ell. I al seu pare no li agradava o...? No, mira, no sé, coses que es va voler ficar a l'agricultura, perquè tenien moltes terres i resulta que ja els mossos i els jornalers que portaven ja que no donava per tot i es va ficar ell a l'agricultura. Molt bé. I els pares del seu pare se'n recorda del nom dels seus iaios? Sí, lo iaio se deia José Giner Alfonso. Carai, que memòria. I la meva iaia es deia Maria Rafales i el seu Llop, me penso. Però no estic segura, I eren els dos d'aquí de Nonasp? Sí, també eren de Nonasp. Molt bé. Que era son iaio José Ferrer i sa iaia... La iaia era de la feina de casa i 7 fills. Va morir en 47 anys, com que no la vaig conèixer. Molt bé. Perfecte. I la seva mare? La meva mare es deia Rosa Tomàs Andreu. I era d'aquí del poble? Era d'aquí del poble, sí. I sap quin any va néixer, poc o menys? L'any 1906. Carai. I, molt bé, dels seus... I la seva mare, a casa d'ella, de quin ofici eren? Eren agricultors. Treballaven tots a l'agricultura. Al mas, en carros i animals. I ella va treballar també... Era a l'agricultura i després... I a casa. I després a casa. Però va treballar sempre per l'horta i per tot. I quan se va casar va continuar. I cuidant-nos amb altres tres, que són 3 germanes. Molt bé. I els iaios per part de sa mare? Los noms? Sí. Los iaios se deia Escolástico Tomás Moreno. Sí. I la iaia es deia Manuela Andreu Roc. I este Escolástico és el que tenia botiga i feia de traginer? Este és el que feia de transportista. Transportista. Però en molts anys, jo. Que jo no m'acordo. Ja no... Jo quan vaig néixer, jo hi vaig ser grandeta, ja no ho feia de transportista. Això els anys anaven en tartanes, en carros d'estos, i anaven d'estar a Tortosa, transportista. I perquè no l'atraquessin portaven uns cinturons que portaven totes les monedetes i els calcetins també. Els quartos. Sí. Perquè no li deixis que s'anava... Este és el que feia de transportista. Però
Jo ja no ho he vist. Que era com una malla, que me ho va ensenyar un dia, Sí. i ho tinc en foto, com una malla en què se la lligava a la cintura Sí, per això. dins dels pantalons. Sí que la va portar ma germana Sí. aquí. I se la lligava a la cintura i anava per dins dels pantalons, quedava camuflat. Va. Sí, tot això que està per allí. En què ho tenen, tots aquests trajes. I ells tenien botiga a casa o només era per... Sí, van tindre botiga a casa, tindre tenda, però jo tampoc m'acordo, perquè l'altre ja també en van tindre. De l'altre que m'acordo, però de la dels pares de la meva mare no m'acordo. Era... El que passa que sempre es va dir el cuarto de la tenda i los pesos, les medides i tot això que està tot allí, en què tenen totes les coses. Molt bé. I d'algun revés iaio de vostè el va conèixer o s'acorda? No vaig conèixer quasi ni als iaios. A la una iaia no la vaig conèixer, a la mare del meu pare no la vaig conèixer. I a la mare de la meva mare tenia 8 anys quan se va morir. I els iaios tenia la un 10, l'altre 11. O no, la un 11 i l'altre 12. Se van morir el mateix any. Carai. La un se va morir pel febrer i l'altre pel novembre. Que la una ja havia fet els 12. Sí, ja no es va conèixer vostè ja... No, els iaios molt, perquè sempre estaven ells. Però a les iaies poc. I que li parlessin o li expliquessin coses dels reveis iaios, No. de què feien o quin ofici... No, el revisieu per part del pare sí que m'han parlat molt. Era ferrer. Va vindre de Gandesa, van vindre de Gandesa i es va casar amb la meva iaia, en la meva revisiaia, aquí, perquè tenien ferreria ja dels revisiaus, i es van ficar a treballar a la ferreria. És a dir, que va començar l'ofici del revisiaio que ve de Gandesa. No, revisiaio. I en l'oncle José ja s'ha perdut l'ofici, perquè ell va tindre 3 fills i se li van morir 3, petitets. Sol naixien i a pocs dies se morien. I les filles també s'han mort, molt joves, les dos. Les meves cosines van viure, es van casar, la gran no va tindre fills, però la petita sí, va tindre 3 xiquetes. I ja s'han mort les dos, molt més joves que jo. Bueno, la una mos portàvem poc, la gran mos portàvem poc, però la petita li portava almenys 12 o 13 anys. I ja s'ha mort també, ja fa temps. Vaja, molt bé. I es va casar en Ell era de Gandesa, el meu revisiari. Dona de Nonasp. Molt bé. I son iaio que vostè recorda haver-lo vist treballant al taller a son iaio, de ferrer? No, el iaio no. El meu iaio el recordo sense treballar mai. Venia a comprar rucs i a treballar de ferrer, no veig per treballar mai. Comprar gorrinos, comprar rucs, tot a revendre, tot això feia. I sempre estava en negocis estos, però treballar no vaig voler treballar mai. Ni de ferrer, ni de res, ni de pagès, ni de res. Jo el meu iaio no el recordo haver treballat mai. Ni el meu pare tampoc diu que no l'ha vist treballar, va veure treballar mai. Va ser fill únic. Son pare? El meu iaio. El seu iaio. Van tindre molts crios i se'ls van morir tots de la difteria. El garrotillo que diem. Sí, sí. I llavors se va quedar de fill únic? I va ser fill únic, però no va ser treballador, no va treballar mai. Son iaio? El meu iaio no. M'acordo molt de jugar amb ell, de tot. Sí. Van ficar tenda, van tindre tenda, i en què la vaig conèixer, la tenda. I un que vaig vendre sardines. De què era la tenda? Del iaio. Però aquest és el iaio de son pare? Ah, molt bé. Molt bé. I tenia tenda també? Sí, tenia una tenda, aquesta sí que la vaig conèixer, la tenda. Vagament, perquè m'acordo de coses, però era molt petita. I què tenia, sardines de casco o coses de menjar? Sardines, badejos, de tot tenien, una tenda que venien de tot. I on la tenien? Al carrer Nou. Això quina època seria, quan vostè era menuda? Doncs tindria uns 3 o 4 anys i ja la van tancar. És a dir, durant la guerra la van tancar? Sí, perquè no devia tindre més de 5 anys. Ni tant tampoc. M'acordo tot perquè estava seguit allí, vagament.
però no me'n recorde. No. Recorda que jugava allí... Que jugava, que anava a anar a la tia a vendre, que em feia molta il·lusió quan venien a comprar sardines les dones embolicar-les en el paper, però qüestió de molt petita. Era molt petita. I quan venien els viatjants allí a la tenda també me'n recorde molt. Molt. Que el iaio els deia... Me va agarrar molt complejo perquè el iaio els deia esta és feeta. Moreneta y feeta, negreta, moreneta con Samari. Sí, se media la familia de Samari. Esta sí, a la gran li di, esta sí, esta és nostra, esta és Marcasa. I jo deia, pues sí, jo soc feeta i negreta i tenia una mania de ser blanca. I ja era gran, I que tenia lo complejo. Mira, en lo de moda que està ara. Però vaya coses de dir, Son Yayo. Pues era una broma que deia Son Yayo. No en tinc cap de broma, però ni ben en sèrio. Ni ben en sèrio. No és perquè t'ho vull dir, però la família de la mare són molt més majos que la família del pare. Tots, els germans i tots. No és que siguin feos, que no n'hi ha cap de feo. La família tots eren... No eren gens feos, tots. No ningú, no hi havia cap de feo, ni un part ni un altre. Però eren més lustrosos, diferents. Sí. Ai, que gràcia. No, i això sí que passa a totes les cases. Este és nostre, de l'altre, al final els crios porten de tots. Molt bé. I de Son Yayo i sa iaia, de part de sa mare, se'n recorda alguna cosa? No, iaio era molt xistós. Este és lo que anava Tortosa de Transgener, lo iaio escolàstico. I me prenia sempre net, m'acordo molt del iaio. De la iaia també, però no tant, sol tenia 8 anys quan se va morir. M'acordo molt veure-la, hasta lo toc que les vaig quan m'agarrai, quan me feia el dinar i me convida a dinar, que no n'he menjat més, que me feia guixes. Quan feia guixes, la mare no em va fer mai, ni n'he menjat més mai. I quan feia guixes sabeu que m'agradaven. I volia anar a dinar allí, en ells. I molts dies m'aprenien a dinar, i sí. I me'n recordo molt de la iaia. Però el iaio, clar, ja era més gran, són 4 anys, a aquesta edat. I m'agradava molt d'anar amb ell, sempre anava a l'hort amb ell i fem coses els dos junts. Vostè l'ajudava? I a mi m'enviava a buscar-li coses al riu, llums d'estos de Sant Mer, i jo els hi portava i me donava una peseta rúbia, després van així, una peseteta de les petites, peseta rúbia, una guilandina, me deia. I jo anava desesperada, anar feliç, jo me donava una peseta. I tot això me'n recordo molt d'ell. Bé, i deia que era molt xistós, escolàstico. Molt xistós era. Sempre tenia una broma o altra que gastar a tota la gent. Ara ja no s'acorda la gent, però va durar moltíssims anys, ja era jo gran i tot això, i fent, per ser l'oncle Colàstico. Que vostè també fa broma, també és xistós. El pobre era molt... Que se dia al poble qualsevol que feia broma se li dia que pareixés. Pareixés l'oncle Colàstico. I els xiquets i en tot, era molt bromístic. I en redon, que jugant els crios en les boletes, i en la gata ens ho havia, és d'home, i quan ho havien s'amagaven. Era molt en redon i molt dels crios. Molt bé, i sons pares, com vostè la menuda, on vivien? En la casa d'algun dels iaios o no? No. Vivien a la casa de la ferreria, la casa era del iaio, però aquella casa no vivien, vivien els meus pares. I els iaios vivien a una altra casa. Tenien una casa de més, no hi vivien ningú, vivien els meus pares. Quan se va morir la iaia, per part de la mare, després sí que van anar a la casa dels altres iaios, van posar a viure el iaio perquè no es quedés sol. En el iaio de son pare? De la mare. Vale. Molt bé. I sa mare quin número de filla era? La mare la segunda.
I l'altre era home? Era xic o xica? Eren tots xics, tenia 3 germans i ella 4. I era la que feia 2. Primer va ser un xic i després ella. Molt bé. Clar, llavors va la xica a cuidar, no? Llavors els pares ja se van quedar en aquella casa de l'escolàstico. No. Els meus pares van viure sols fins que jo vaig tindre 9 anys. El dia que vaig complir els 9 anys vam anar a viure amb els iaios. El mateix dia que... L'escolàstico. Sí, perquè no estàs el iaio sol. I ens vam ficar a viure allí. Molt bé. I llavors els pares quin any se devien de casar? Pues mira, la mare tenia 25 anys quan se va casar. Doncs l'any 31. I el pare només 31 o més. Doncs el 30 o 31 se casa. L'any 31 es van casar. I llavors les 3 germanes sou... Rosita, la primera. Sí, clar. Vostè... Cura i Maria, la petita. Molt bé. I llavors vostès dos, vostè i la germana gran, van continuar vivint a Nonasp? Sí. I s'han casat a Nonasp? Ens vam casar les dues el mateix dia, hem estat sempre juntes, hem passat tot el bo i el dolent, les dues juntes sempre. I ara, doncs mira, ens han separat. Ja, que ella estava vivint però bé sovint o què? Sí, ara va vindre pel pont de la Puríssima. I després, doncs ara vindrà per Cap d'Any. Molt bé, d'acord. Com va, Daria? Hola, què tal? Gràcies al meu home. Sí. Molt bé, molt bé. I vostès quin any se van casar? Vostè i sa germana? 1958. Molt bé. I el seu home? El seu home se diu? D'aquí del poble, no? Sí, Antonio Campanales Andreu. Campanal. I també és d'aquí del poble? Sí, de tota la vida. I l'home de Rosita també del poble? Sí, també. Vale, molt bé. Llavors vostè ha tingut... va tindre 2 fills? 2. Molt bé. I els seus fills no viuen al poble? No, l'un viu a Saragossa i l'altre a Castelldefels. El gran viu a Saragossa. I tenen un altre ofici? Claro. Ja van estudiar o van marxar pronte? Bueno, van estudiar, però carrera no en van fer ni l'un ni l'altre. I van marxar pronte a les... Sí, el gran va marxar als 13 anys, va estudiar quasi com aquell que diu, va estar aquí i no ha tornat. I l'altre va estar estudiant a Casp, però sol no va acabar el batxillerat, no el va acabar. Va fer 2 cursos de l'ESO. L'ESO es deia. Llavors seria... L'ESO. L'institut, el batxillerat. No. Seria. Comerç, potser. O l'EFP, la formació professional. No. Quan existeix un fill? El meu fill, 52. Pues formació professional. No va fer de formació professional. Estudiàvem no es deia l'ESO, he fet l'ESO, com ara l'ESO. Sí, era com ara, sí, però no me'n recordo. Però no recordo com se deia ara. I llavors va marxar... No, el petit va estar aquí fins als 24 anys. Va treballar de tot. Va treballar a casa, a les terres, va treballar per aquí als jornals, i als 24 anys se'n va marxar a Barcelona de xòfer. Va portar un camió. I ja s'ha quedat. I allí s'ha quedat. Ara viu a Castelldefels, ara no treballa, perquè no pot, ja està jubilat, perquè li van fer 2 operacions, no pot treballar, de xòfer no pot treballar, i encara que pugui treballar algun treballet que no deixa feina, no en troba, doncs... Sí, no, jo m'imagino que el xòfer és molt pesat. Tenen moltes lesions d'esquena. Molt bé, perfecte. Jubilat per força. Molt bé. I vostè, el seu marit, és pagès, agricultor? Sí, sempre hem treballat de pagesos. Molt bé. I vostès dos han treballat sempre per a casa, vostè i el seu home? Alguna temporada al jornal, però poc.
Vostè? Jo no, molt bé. jo no, des que m'he casat no he anat a cap puesto. I he anat al jornal de... Bueno, he anat a cap puesto, al camp. Això que diuen, no he anat a cap puesto, però que no han parat. Al camp i molt, que he anat. Sí. Que m'han tocat que treballar de tot. Perquè vostès què tenen d'agricultors? Què tenen? Presseguers, olives? Ara no, ara tenim olives vermelles, però no tenim res ara ja. Hem tingut vinya, hem tingut presseguers, hem tingut de tot, però és que ara ja no podem treballar. Llavors, vinya, presseguers, ametllers, De olives... tot. I horta per a vendre, verdura, n'he fet? També hem tingut horta, molta. Però per a vostès o per a vendre per altres? Pues a la porta veníem a casa, no teníem de tenda. Ametlles, olives... Però ara ja no... I horta. Ara no tenim res de tot això. Els camps s'han quedat en els olivers, els ametlles i l'horta ja l'han venut tot. I vostès van fer regadiu també o si ho van posar en regadiu, els olivers? No hem ficat res antes en regadiu. No, perquè ja són massa vells. Molt bé. I no van tenir mai granja ni res, només amb les terres. Clar, és que tenien les terres de la família del seu home, les de la família... De la família meva i molta que em vam comprar i ara una mica acabam de vendre. Molt bé. Més o menys seria... Després sobre els temes ho parlem les dues juntes. Alguna cosa que vulgui vostè afegir? Poc. Sí? Molt bé. I la seva germana Maria va marxar fora? Se va casar i quan se va casar va marxar a viure... Perquè l'home era de fora? L'home, pràcticament, la mare del seu home també era del poble. I ell s'hi va criar pel poble. Però quan se va fer gran, ell ja era gran, van marxar a migrança. Van estar a migrança bastant temps i ell després se'n va anar a treballar a Barcelona. Bueno, a Catalunya, no a Barcelona. A Barcelona no hi ha treballat mai. I després, quan se van casar, es van ficar a viure a Sant Boi i encara viuen a Sant Boi. I ara ja estan jubilats fa anys. Molt bé. Així vostès han viscut sempre de la terra? O tenien algun altre complement? Vivien de la terra només vostès? Nosaltres vivíem de la terra, el meu home de tant en tant anava a algun jornal. Però de paleta o de...? No, de paleta no, millor anar a per aquestes vies, a treballar per la via, de peó, d'allò que feien de... Molt bé. És que podíem. Perfecte, més o menys. I llavors ara continuem aquí al poble. Me diu que se'n recorda dels noms dels iaios de son pare. Sí, els noms i cognoms me'n recordo. I com es deien? Lo revisiaio, se deia Manuel Giner Auba. Auba? Auba. I la iaia la revisiaia se deia Maria Alfonso. No sé, el segundo cognom no me'n recordo. Padre. Estos son los pares de son iaio. Los iaios del meu pare. Molt bé. Molt bé. I iaios de la meva mare, la iaia de la meva mare, no me'n recordo. Se deia Roseta. I Roseta Moreno, perquè el iaio era Moreno. El de segundo apellido. Roseta Moreno. Sí, Roseta li dien Rosa. Y estos son los yayos de la madre. De la madre y el yayos de Joaquín. Joaquín Tomás. Son de par de... De la madre. Estos los revisiados. És que jo m'ha agradat molt de saber tot això. Antoni pensa que no s'acorda ni del nom dels seus iaios i jo te'ls diré los dels iaios d'ell.